a la organización la posibilidad de venir a expulsar el programa y sobre todo creo que es un compromiso de todos la posibilidad de que jornadas como estas acaben siendo un regalo en la prevención del asellamiento escolar. Yo, seguint la idea que había expulsado al ponente anterior, César, yo creo que en aquellos casos no hem de enseñar a los compañeros de Rovira a aguantar estas situaciones. Hem de incidir para que las conductas del Rovira no estén. Creo que es un apartado importante que incide en lo que sería la planificación del programa TEI. También como línea del TEI, aparte de que Maite ha donat un mundo de estadísticas que me semblan muy interesantes, yo volia simplemente dejar algunas dadas. No las había aportadas porque bueno, pensaba que ens sortirien de alguna forma. Pero sí que a nivel de estadísticas hem de tener en cuenta que los espectadores son conscientes en el 90% de las situaciones de asillamiento, sobre todo el de baixa intensidad, que son lo que podrían decir primeros síntomas, de todas las situaciones que se donan a las clases. El profesorat está entre el 10 y 14%, la familia 15-16%. Realmente, los que coneixen esta situación son los compañeros, los espectadores. Una otra es aquest iceberg, que es el asillamiento escolar. Y hay orientativamente entre un 16 y un 20% de situación que no las coneix a ningú. El alumno o la alumna se las acaba menjant. Difícilmente podemos intervenir sobre un problema si no lo pusemos sobre de la taula. Esta es una de las otras intervenciones que se hace desde el programa TEI. Una otra sería una dada, aquí le comentan o le explican las situaciones de asellamiento o de violencia que han tingut. Més del 60% als companys, un 10% als profes, un 12 o un 14 a la família. Qui són coneixedors de la situació siguen sent els espectadors. Una altra dada que crec que és important és que més del 70% de situacions d'assetjament es donen a alumnes de la mateixa edat. Cap a un 45, 50% en alumnes de la mateixa classe i cap a un 20% en alumnos que tenen la mateixa edat i que estan normalment, evidentment, en la mateixa institució educativa. I una altra que me sembla important és que l'assetjament en primària és a prop del 50% més alt que el que es dona a secundària. És una dada que normalment no posem sobre la taula. Evidentment, s'ha d'intervenir sobre secundària, claríssim, però la font d'intervenció, la prevenció, s'ha de començar a fer en primària. El programa TEI és una estratègia sobre prevenció de violència i assetjament escolar i està basada en la tutorització emocional entre iguals, en el que el respecte, empatia i compromís són els generadors d'una convivència que podrien dir sanes. La estructura general és que en primària els alumnes de cinquè són tutors emocionals dels alumnes de tercer. En secundària, els alumnes de tercer són tutors emocionals dels alumnes de primer. A l'any següent, igual que aquest primer any la intervenció s'institucionalitza, el segon any són els alumnes qui mantenen, segons les nostres estimacions, per sobre del 60% la tutorització emocional sense el suport de la institució educativa. Hem creat l'hàbit, hem creat la convivència, en crear un equip. I això, des de la vessant de prevenció, creiem que és força important. Les implicacions, evidentment, a tota la comunitat educativa. És un programa que si no està aprovat pel claustre o pel consell escolar no es farà. Creiem que en la prevenció o la fem conjuntament o si no acaben sent bolets, acaben sent espais que són interessants però que no tenen una duració. Un programa de prevenció ha de ser institucional i ha de superar a les persones que ho desenvolupen en el centre, perquè aquestes persones són transitòries. I la prevenció, sobretot aconseguir una convivència sana, ha de ser un tret d'identitat del centre educatiu. Evidentment, directament, implica tutors i tutoritzats, i a l'any següent, aquells que són tutoritzats no institucionals.
es obligatorio que en todos los centros ni haya un coordinador y que ni haya un equipo TEI. La función del coordinador, ¿qué es? Coordinar las intervenciones que se hacen al centro. La función del equipo, en aquellos casos que ni haya de haber situaciones de conflicto importantes, que sigue el soporte del coordinador. Y es importante también que como programa afecta en dos años al 100% de la comunidad educativa de secundaria o de los dos ciclos superiores de primaria. Las bases teóricas a grandes trets estarían las líneas de educación emocional, en el que básicamente se trabaja la empatía y la autorregulación, entre otras. Una de las otras potas sería las teorías del sistema ecológico del Bronf and Benner, y que básicamente fen una adaptación, trabajem los diferentes ámbitos que se trabaja, que son los microsistemas, los mesos, los exosistemas y los macrosistemas, alumno, clase, centro y sociedad. Cuando hablamos de centro, siempre hablamos de centro como comunidad educativa, en los cuales las familias forman parte del proceso educativo del alumno y está integrado desde el centro educativo. Y la otra parte sería la psicología positiva y el optimismo, bueno, de las líneas del Mayer y el Mijar, y básicamente trabajemos sobre fortalezas y sobre el concepto de positividad. Bueno, sería lo que sería el programa TEI, que después estratégicamente es basa en las que son tutorías entre iguales. Tutorías entre iguales desde las diferencias que tenía en una diferencia de dos años. Al 5 pasos del TEI, lo primero que es fa es una formación a centro educativo. A continuación es fa el proceso de información y sensibilización a las alumnas, tan alumnos, tutores y tutorizados, y a la otra paz es el fet de la formación continuada. Y a capacets a unidades que se trabajan durante todo el curso como formación continuada, tanto en tutores como en tutorizados. Evidentemente, y ha de haber la parte de formación familias y la parte de evaluación. Los objetivos: informar y sensibilizar respecto al concepto de convivencia, conflicto, violencia y asellamiento escolar, prevenir las consecuencias y, sobre todo, empoderar a los iguales como elementos fundamentales del proceso de prevención. En el caso de secundaria, facilita todo el proceso de integración de los alumnos. Lo que fa es afavorir los niveles de autoestima, sobre todo de los alumnos que acaban de arribar, y disminuir la inseguridad y la ansiedad que crean los espais e instituciones desconegudas. Compensar el desequilibrio de poder y de fuerzas que se dona en cualquier situación de violencia y especialmente en las situaciones de asellamiento, e integrar la tolerancia cero como un tret de identidad del centro educativo. La estructura como proceso de secuenciación, lo primero que se hace es la información a los tutorizados, que es un proceso de información y sensibilización, tiene una durada orientativa de 1 a 3 horas. Después, la información als tutors, la formación de tutors, la asignación entre tutors y tutorizats, el proceso de presentación, als reforzadores y después el apartado de coordinación. Agafaré el agua porque se me hace la boca. Un segundo. ¿Cómo se intervé? Sería dins de la estructura de información y sensibilización a los alumnos. Eso consta normalmente de 4 cursos, semblant lo que había comentado Maite, y un apartado que podrían decir el apartado de información y sensibilización. Pero si alguna cosa le ha de quedar clara a un alumno, es que cuando haya algo que tenga una conducta disruptiva, y no parlem de selladores, el TEI no trabaja sobre selladores, trabaja sobre conductas que le fan mal a l'altre, vinguin de un vinguin, fins i tot de que no vinguin de l'assellador, fins i tot de que aquel es el apartat bàsic. Davant d'aquesta situació de conducta disruptiva que le fa mal a l'altre, al concepte de víctima o qui pateix, obligatoriament ha de comentar-li al seu tutor, que en primària serà un alumno de 5è i en secundària serà un alumno de 3è. I el tutor té la obligació d'intervenir y anar a hablar a la persona que ha generado la conducta.
Això, segons les estadístiques que tenim, soluciona cap a un 60% dels casos. Hi ha una estratègia de formació per treballar-lo, evidentment. Si no es soluciona, ha d'anar a parlar amb el coordinador. I el coordinador torna a intervenir sobre la persona que ha creat aquesta conducta disruptiva i que pot ser des d'un procés de lo que nosaltres diem símptomes, que seria bàsicament la primera que es dona, són d'exclusió o de violència de caràcter verbal, sen entrar després en les que són de més alta intensitat. Però s'ha d'intervenir cada vegada que es dona el primer símptoma i que quan això no soluciona, intervé el coordinador i el que fa és aplicar les línies del centre de règim disciplinari. En el cas dels tutors, tenim el que diem el doble triangle d'intervenció. La primera part, com veieu, és idèntica, però en la segona, l'alumne de tercer, que és el tutor, se li diu que si no ho soluciona, no ha d'anar a parlar amb el coordinador, parlarà amb el seu company de classe, que a la vegada és tutor emocional de la persona que ha generat la conducta. Les meves intervencions al centre com a coordinador són, no arriben a 5-6 a l'any sobre situacions de conflicte. Per nosaltres, estadísticament, considerem que està per sobre del 95% de les situacions que en aquest pas es solucionen. Però hi ha vegades que hi ha coses que no es solucionen. El que es fa és que els dos alumnes de tercer han de parlar junts i dir, escolta, no hem pogut solucionar-lo. I parlen amb el coordinador. I entre els tres, el que fan és dir, escolta, hem fet tot el que creiem que s'havia de fer. Doncs no podem fer res més. Perfecte. Però pot ser que no hagi sigut una intervenció massa adient. Entre els tres pacten quina intervenció, però seguiran sent els alumnes que si s'ha de tornar a intervenir ho facin. No serà en cap cas el coordinador. Solament quan està exhaurit la intervenció dels alumnes és el coordinador qui fa el procés d'intervenció i com abans el que fa és aplicar el nivell de convivència que n'hi ha al centre educatiu. Com es fa l'assignació de tutors i tutoritzats? Sense entrar molt més, el que es determinen són el nivell de necessitats que tenen els alumnes que ens arriben, per exemple, si parlem de secundària, en primer d'ESO. Com es determinen? Bueno, no entrarem en aquest tema, però es fa en el procés de, normalment cap al mes de maig, es fa el procés de transferència d'informació dels alumnes de primària i de secundària. I el que fem com a orientadors, jo soc un orientador, és anar al centre de primària en el que t'expliquen una mica les característiques generals a nivell curricular, familiar, emocional, i una d'elles és el nivell d'integració de necessitat. En el cas de nosaltres aquí ho tenim determinat tres nivells, un alumne de nivell 1 és un alumne que té molt poca necessitat, un 2 que té necessitat en algun moment i un nivell 3 que és un alumne amb moltes necessitats. Moltes vegades coincidència en alumnes amb necessitats educatives específiques, evidentment no sempre. Respecte als alumnes de segon, com es fa? Idèntic. Quan fem l'última reunió d'equip docent en el centre, i això és cap al mes de primers de juny, final de maig, el que fem és fer el nivell de competències que tenen els alumnes que l'any següent seran tutors. Un alumne de necessitat de competència 1 és que no té gaires competències, un alumne de competències 2 és que en algun moment pot donar un cop de mà i un alumne 3 són els líders socials i normalment emocionals i d'integració en classe, que té moltes competències. Què fem? Lligar moltes competències com a tutor d'un alumne que té molta necessitat. Podríem dir, escolta, és que per exemple la Maria té un nivell de necessitat 1, no necessitaria tutor, és veritat, però si ella no té tutor, fem estigmatització sobre tot el resta d'alumnes que tenen tutor. Per tant, tots els alumnes de primer són tutors, tots són tutoritzats. Els tutors en tots els centres, a nivell de bueno, a nivell de Catalunya, a nivell d'Espanya, són voluntaris, sempre. En cap cas dir-vos que no n'hi ha cap centre de los que tenim informació que tingui menys del 95% d'alumnes que demanen ser voluntaris. Evidentment, juguem amb la possibilitat de que si vols fer una cosa, sempre ho faràs molt millor. En el cas d'un alumne que té poques competències, passaria el mateix. Un alumne que ha vingut d'una situació d'assetjament, un alumne que, per la raó que sigui, vol ser tutor però no té moltes competències per ser-ho.
si es quedasse fora, perquè deixem fora els que no són bons, estaríem fent una estigmatització. Als alumnes que no volen ser tutors no se li obliga en cap cas, però no n'hi ha ningú que quedi fora del programa. Aquests alumnes són ajudants del coordinador i participen en el programa en tot el procés tant de formació com de desenvolupament de tasques. Fan altres tasques. En alguns casos específics fem el que diem el triangle positiu d'apoyo dual, que és un triangle que, com veieu, un alumne d'altes competències és tutor d'un alumne amb moltes necessitats. Així, a gran tret, són alumnes normalment, un alumne NES és un alumne que té baixa integració, normalment poca competència emocional, diferències significatives de caràcter físic, emocional o psicològic i, sobretot, la major part de les vegades presenta una no bona regulació emocional. Evidentment, això no és un axioma, això són referents. Però, a la vegada, aquest alumne d'altes competències té una doble titulació, tutorització i tutoritza a un alumne també de primer que té altres competències. El que volem crear en aquest cas, que teníem equip de dos, és fer un equip de tres. Simplement per el fet de pertenença al mateix equip se crea identitat. I la identitat que estem creant, quan són els nivells de transferència inversa que es donen, és el triangle de suport dual que ho té, són al mateix equip. I li dona a un alumne molta competència. Però a la vegada, aquell alumne que presenta molta necessitat té el que diem el suport dual, que ho té cada dia a la classe i formen part del mateix equip. No són tutor i tutoritzat, comparteixen una mateixa estratègia, una mateixa forma de funcionar. Això que està fent? Està fent crear un referent respecte al reste de la classe, respecte a la inhibició de que qualsevol conducta que li facin a aquelles persones que és susceptible d'un procés de victimització no es doni. Perquè un dels aspectes bàsics de l'assetjament és que davant de qualsevol situació n'hi ha d'haver-hi resposta. Però no li podem demanar a un alumne víctima que doni resposta, perquè hi ha moltes vegades que no tenen competències per fer-lo i el que estem fent és augmentar el nivell de victimització perquè sus competències li és impossible donar-lo i ell és conscient de que no pot donar-les. Segurament el procés més interessant de tot el programa és el procés de presentació. Nosaltres als alumnes li diem una mentida, que ja no serà molta mentida perquè ho diem aquí, que és el fet de que l'assignació entre tutors i tutoritzats sempre és per sorteig. I que igual que ell ha de seure al costat d'un company o ha de compartir un treball o una feina, però per què ho fem així? Per incompetència del grup de treball i d'investigació, que no hem trobat una fórmula de dir que no estigmatitzi. Doncs per ells, el que hem fet és, li ha tocat per sorteig, imagineu una classe normal, sempre es fa la mateixa classe de primer, perquè bueno, és la seva cova, aunque portin quatre dies, l'espai on es troben més protegits, i tots els alumnes de tercer que són tutors estan fora. Els de dins no sap qui li toca i els de fora tampoc. El que fem és passar un a un. Se passa el primer, Manel, la teva alumna tutoritzada és Maria, bueno, es troben al mig, no saben si donar-se un petó, si donar-se la mà, si sé què fer. Doncs, i bueno, el que fem, una vegada que es fa amb tots, és que es fan una entrevista per trencar el gel sobre aspectes bàsics i després fa una activitat de treball cooperatiu sempre en parelles o en trios, si és un grup de tres. Un tema que sí que crec que és important és que han d'estar com a tutors obligatòriament un mes. A partir d'un mes, si n'hi ha diferències o si n'hi ha incompatibilitats, doncs es pot canviar. Jo us diria que com a experiència, quan estàs com a coordinador, quan acabes de fer-lo, hi ha tres o quatre que diuen, escolta, a mi m'has de canviar, que això no m'agrada. Doncs això jo no aguanto més. Com ja saps, i abans li has dit que has d'estar un mes, quan acaba passant el mes, la veritat és que quan ha passat, gairebé ningú te torna a dir que vol canviar, perquè hem creat la identitat, hem creat el nivell de referència. Però si alguna vegada es dona, es pot fer.
La temporalització de les tutories o de l'activitat estan les d'activitat de formació i avaluació, que es fan dos al trimestre, tant en tutors com en tutoritzats, activitats de cohesió, que es fan sempre per parelles i que n'hi ha un mínim de tres. Nosaltres aconsellem que siguin sis, perquè és enfortir la identitat. A nivell de grup classe hi ha nou activitats que estan lligades a centres d'interès que determina el centre, perquè el programa TEI hi ha una part, que després us comentaré, que es dona com a material, però hi ha una part que ho ha de contextualitzar el centre. Un programa que funciona com a pastilla no funciona, o almenys aquesta és la nostra idea. Ho has de contextualitzar, ho has de sentir teu, has de crear la identitat en el programa i en el moment que ho sents teu, doncs és quan acabarà funcionant. Per tant, metodològicament, els 350 centres que desenvolupen orientativament el TEI actualment porten metodològicament la mateixa estratègia, però la contextualització és diferent i singular en cadascun dels casos. Quan es troben els alumnes, que són els espais informals, exceptuant les de cohesió, que es fan dos junts, sempre es troben en espais no regulats o en espais informals, entrades del centre, sortides, canvis de classe, hores de pati, WhatsApp, etc. Per què? Perquè volem que sigui així. La institucionalització creiem que a nivell general no és bona si es manté durant molt de temps, perquè obligues. I jo penso que els alumnes han de tenir una autopista de sis carrils i els han de triar per qual van, sabent on està l'objectiu final, evidentment. Aquesta és la distribució. Veieu que, per exemple, a l'esquerra està el procés de temporalització, l'assignació per trimestres, les activitats de tutoria, que són nou, que bueno, en aquest centre he agafat les del centre de referència que hi ha a nivell estatal, que és el Front Marítim de Barcelona, i ells han agafat autoestima, inclusió i autoconeixement, però aquestes les determina el centre, no les determina el programa. El programa sí que determina unes característiques de totes les activitats. Totes les activitats han de tenir un curs o un aspecte de sensibilització que surt fora de lo que seria la estructura de classe magistral. Totes les sessions han de tenir una conclusió i en totes les sessions hi ha una activitat individual, en petit grup i en gran grup. Dir-vos que, per exemple, tant en les sessions inicials de formació de tutors i de tutoritzats, utilitzem, són tres sessions diferents i s'utilitzen normalment entre tres i quatre curs. Són curs que, del nostre criteri, no han de superar els cinc minuts i si els superen, el criteri que tenim general és que seria uns cinc minuts més menys dos. I nosaltres, altre dels aspectes que considerem que és fonamental, és que no han de ser en cap cas vídeos o curs d'animals o de dibuixos, fins i tot que tinguin una excel·lent metàfora, perquè una de les coses que volem aconseguir és la empatia, i la empatia es aconsegueix en el moment en què veus que hi ha gent que pateix, que té unes característiques semblants a les que tu tens. És un aspecte que considerem bàsic i que forma part del procés del programa. Luego están las actividades de cohesión y las actividades de formación permanente y de evaluación. Los reforzadores, en todos los casos, los tutores tienen un diploma institucional que está donat por la dirección del centro y que está asignado por el director del centro, que está entregado por la dirección del centro y que el alumno signa obligatoriamente como compromiso. Això és un aspecte que a nosaltres és important, estèticament ha de ser bello. Segurament, jo algunes vegades que em diu, escolta, això per què serveix? La veritat és que no serveix per res. Però jo us puc dir que més del 90% dels alumnes ho tenen penjat a la seva habitació perquè és la primera vegada que els han nomenat institucionalment i des de la direcció del centre per fer una feina, i una feina que per ell és molt més important que borrar la pissarra. I si ja quan estàs en primària dius, escolta, arribes a casa, soc l'encarregat de borrar la pissarra. És important el dia que eres el responsable de la tutorització emocional d'un alumne, us puc dir que per ells és bueno, un prestigi. I un dels aspectes que hem treballat, per exemple, en el Front Marítim i en la major part dels centres que es desenvolupa, ser tutor és un prestigi. És un prestigi que has d'aconseguir, que no ve donar. També, en tots els casos, tenen un carnet. El carnet està
con el anagrama del TEI y después contextualizado en cadascun dels centres educatius. Per la part de davant està el carnet escolar y todos los alumnos también tienen una titulación de reconeixement. En el caso de que aquests alumnos que no son tutors tienen un diploma como ayudante de coordinación, un carnet como ayudante de coordinación y un reforzador de final como ayudante de coordinación. A la evaluación es fa la ficha de evaluación de los alumnos cada trimestre. Después es fa la ficha de evaluación al final, es fa la evaluación del centro y del equipo directivo. Dir-vos que dels centres que han comenzado a hacer el programa TEI y a centres que emporten 11 anys, doncs no n'hi ha cap centre que ho haya deixat d'aplicar. I això fem evaluació com en qualsevol programa que fem una institució educativa. Si no ens funciona, en algun moment ho deixem d'aplicar. Evidentment, els resultats són màgics en totes? No, evidentment. Però bueno, creiem que estadísticament algun dia hi haurà algú que deixarà de fer-lo, que estadísticament ja està dins de lo que, toca. No? Recursos necessaris a nivell humans. Perdó. Ha de haber un responsable que es el coordinador. La figura més adient normalment a secundària és l'orientador o la orientadora, però podria ser qualsevol de les altres persones. Per lo tant, no necessita requisits especials. Econòmics, lo que són fotocòpies, les que fem per a un examen o les que fem per formació. Organitzatius, no interfereix a res en lo que seria la estructura organitzativa del centre, perquè exceptuant la part primera que es fa com a formació, que se utilitzen normalment, com us deia, per sessió unes entre una i tres hores, normalment cap a unes dues hores, tot el que més es fa dins de les sessions de tutoria, que es fan en primer o en tercer, en el cas de secundària, o activitats conjuntes de primer i de tercer quan es fan en qüestió. El clima i la cultura del centre que vol arribar el programa TEI. Estava mirant el cronòmetre. Doncs, bueno, el famoso triangle de l'assellament, en el que n'hi ha assalladors, víctimes i espectadors. Evidentment, on hem treballat des del programa TEI, crec que s'ha de treballar fonamentalment, evidentment no de forma exclusiva, però fonamentalment sobre els espectadors, a l'empoderament dels alumnes, que són qui coneix les conductes, que són conscients, hem de pensar una mica més allà. I sé que el que em vaig dir hi ha vegades que són una mica fort, ser assalladores gratis i a més té prestigi. I això des de la perspectiva de grup, doncs això és algo que s'ha de treure. El grup de claca que n'hi ha alrededor de l'assallador o l'assalladora o d'aquelles persones que tenen conductes disruptives s'ha de desactivar. Han de ser ells qui han de dir això no podem permetre. No podem permetre que algú de la classe ho estigui passant malament perquè altres es diverteixen, perquè altres s'ho passin bé, perquè altres tinguin problemes, com podria ser pujar el seu nivell d'autoestima. Des de la perspectiva de grup, tenim conductes que són de caràcter assellador, o com a mínim conductes disruptives que li fan mal a un altre. Com s'intervé sobre els espectadors? La intervenció que normal... Perdó. La intervenció que en fem és treballar el procés de sensibilització que fem en les sessions de formació inicial, la empatia. Tothom a la classe ha de saber que hi ha conductes que li fan mal a l'altre. En el procés formatiu que fem, el que fem és concretar 30 conductes que li fan mal a un altre. Però quan les parlem d'elles i que afecten a tots els camps, exclusió, bueno, tots els camps que es treballa pràcticament a l'assetjament escolar, que són el cap de l'exclusió social, agressió verbal, agressió física directa i indirecta, amenaces i normalment agressió sexual. Però quals són les que més ens interessa i la que estadísticament el nivell de prevalència és molt més alt? Evidentment en exclusió social i en agressions verbals. Doncs els alumnes s'han de sensibilitzar de que aquestes situacions que es donen li fa mal a l'altre. I a partir d'ara, el vaca gorda, el quatre ojos, el dumbo, són conductes que li fan mal. I tota la classe ha de saber que la persona que la fa, a partir d'ara, ho estarà fent amb intenció de fer mal a un altre, a un company de classe. Con lo qual que hem fet, l'objectiu és inhibir les conductes dels assalladors perquè no tindran el reforçador positiu de classe.
Fins i tot no tindran el reforçador neutre, però el que volem és aconseguir que tinguin el reforçador negatiu i el que volem produir és el procés d'inhibició. I això no solament són els espectadors, són les víctimes i els assetjadors, perquè l'objectiu de TEI és que, bueno, ja veureu més endavant, que no n'hi hagi rols. Tothom són part de la classe, són companys o són persones o són adolescents. L'altre és l'empoderament de classe i, per últim, el compromís. Respecte als assetjadors, es sigui treballant la sensibilització, la empatia, necessiten posar-se les sabates de l'altre, necessiten conèixer que la seva actuació li fa mal a un altre, i això ha de quedar claríssim. Doncs el reforçador negatiu del grup, a partir d'ara, no aplaudiran les seves conductes, no seran la claca. Això li implicarà una autorregulació de les conductes per anar a un reforçador positiu, però aquestes conductes no ha de tenir caràcter violent ni li ha de fer mal a un altre. I finalment, el que volem és que es faci una modificació de conductes perquè ell seguirà necessitant el reforçador social, per moltes raons, personals, familiars o socials, però que les conductes no siguin les que estan fent, que l'estan fent mal a un altre. I això se li donen alternatives. Respecte a la víctima, el que es fa a partir d'ara és que tindrà una absència de reforçador negatiu de conductes que eren habituals, con lo qual, en si mateix, el que fa és una no victimització al reforçador positiu dels iguals, perquè no diguin, escolta, som una colla que t'acollim, no, queda incluït directament a la classe. No es fa un suport específic a aquesta persona, perquè el suport, en aquest cas, des de la perspectiva de l'alumne, s'estigmatitza. El que no podem dir, el que no podem permetre era, com deia el nostre company anterior, són que les conductes del Rovira es doni. El Rovira és una mala persona. El Rovira és un mal company. El Rovira és una persona que si ho passa bé, fent-li mal a un altre. Segurament, si algú s'obre aquesta classe, serà el Rovira. I és millor que s'obri quan es donen els primers símptomes. La modificació de la conducta és molt fàcil de treballar-la quan es donen els primers símptomes. És molt difícil de modificar quan està instaurada. Però hem de treballar els primers símptomes. I són los que hem de treballar con el grupo clase. Són sobre los que hem d'empoderar als alumnos que formen aquesta classe. Una vegada que modifiques la classe A i la classe B i la classe C, acabes modificant el clima i la cultura del centre educatiu respecte a les conductes. Què fem? Un desenvolupament de l'autoestima, de l'autoconcepte, del no victimisme, i sobretot el procés que crec més important, que és la inclusió en el grup, no com una víctima, com un company. Això ens lleva a que l'assetjador, la víctima i els espectadors, que són rols que hem tingut, haurien de desaparèixer i els canvien per respecte, per valor, per empatia, per convivència, o el que podríem considerar, i nosaltres així veiem, per una convivència feta des d'una perspectiva del TEI. Us dono algunes dades sobre el TEI. Es desenvolupa a partir del 2002, comença a aplicar-se cap al 2003. Actualment, aquest inici de curs ho han començat 350 centres educatius, en aquest moment hi ha uns quants més ja. S'han format més de 100.000 professors a nivell de tota Espanya. Aquest any han començat el programa TEI com a tutors i tutoritzats 70.000 alumnes, han passat per el programa a prop de mig milió d'alumnes. Actualment hi ha tres grups de treball i d'investigació, un en la Universitat de Barcelona, que és on va néixer l'estructura general, un altre a la Universitat de Santiago i un altre d'avaluació, que està a la Universitat d'Alacant. Tindrem dades sobre avaluació de clima del centre i cultura del centre. Aquest any, en el mes de juny, s'està fent un estudi macro d'aquests, em sembla que són sobre 10.000 alumnes, tant de primària i secundària. Actualment també es desenvolupa als centres espanyols a l'estranger, s'han fet a París, està previst de fer Londres, Berlín i els que hi ha a Marroc, a mi va sorprendre que n'hi ha 11 centres al Marroc, i després està en fase experimental en infantil,
comencem la fase, estem en elaboració de materials, comencem la fase experimental al mes de gener i es fa aquí a Barcelona, es fa a Alacant, es fa a Múrcia, a Madrid i a Vigo. I dir-vos també que ha començat aquest any la experimentació en aquells alumnes que estan en formació professional inicial i alumnes de segon any dels cicles formatius de grau mitjà. Això està fent a l'Alcai, a Alcoi, Elda i una altra població, no me'n recordo ara. Como reconeixement, como bones pràctiques educatives del departament, com a programes d'innovació està inclòs en la Generalitat Valenciana. És un dels programes de referència a nivell de ministeri, que jo no me vaig enterar fins l'altre dia que estava penjat, que per cert està penjat el programa con un contingut de fa 5 o 6 anys que està totalment obsolet. I el premi que ens deia la persona que em va fer la presentació. Què s'ha de fer a nivell d'implantació del programa TEI? Normalment ha d'haver-hi, com us deia abans, una aprovació per al centre. Hi ha una formació obligatòriament a nivell de centre de professorat que són de 20 hores, en el qual el que es fa és explicar, informar, sensibilitzar i formar al professorat i fer el procés de contextualització del programa. Es dona al programa, normalment donem cap al 90% de tot el contingut del programa, però el centre ho ha de contextualitzar i hi ha una revisió. El compromís del programa sempre ho fa una persona acreditada de qualsevol dels tres ICES. Hi ha una entrega de material que normalment s'entrega cap al 90% del material final. Hi ha una autorització de material perquè es modifiqui a cadascun dels centres, perquè evidentment té copyright. Hi ha una supervisió de la persona que fa la formació en tot el procés de contextualització. Hi ha un assessorament de la mateixa persona que fa la formació durant tot el primer any d'aplicació. I dir-vos que com a conclusió creiem que el patiment no forma part del currículum. Jo et diria que posin un vídeo curt, ens queden 4 minuts, dura 3. Perfecte. Sisplau, si es podria posar el curt. Jo crec que aquest curt que veurem és molt bàsic, molt elemental, però en una transmissió i en una força que a mi me'n sembla molt, molt important. I jo crec que fa una representació fabulosa de l'objectiu que tenim en el programa TEI. Hey, Red, do you have any friends?
The only friend he has is his mom. Hey guys. Utilitzem els processos de formació, però evidentment el que se transmet és que és molt important el que facin, però sobretot és molt més important que estiguin. És molt important què és el que hagan, però sobretot és importantíssim que tant el tutor com el tutoritzat com el resto sepa que estan ahí per a lo que necessiten. Gràcies.